Tots hem d'estar a l'alçada d'aquest compromís que hem adquirit, no? I que, per tant, tots ens hem de seguir esforçant per posar el millor de nosaltres mateixos, no deixar-nos inflamar la primera discrepància, buscar camins de negociació i no de polarització. O sigui que crec que tots seguim tenint una responsabilitat en aquesta nova etapa que comença, no? I en aquest sentit, jo sí que el que posava sobre la taula és que entenc que poden haver-hi moltes opinions diferents sobre el procés que s'ha viscut a Catalunya, però hi ha un tema que és que hi ha gent a la presó, i hi ha gent a la presó, i això és un tema humanitari, ho ha dit també Amnistia Internacional i moltes entitats de drets humans, i això altera el diàleg, no? O sigui, tots volem dialogar, jo crec, sincerament, crec que tothom vol obrir la via de la negociació política, però, clar, mentre hi ha gent a la presó, mentre hi ha unes famílies castigades a fer milers de quilòmetres per anar-los a visitar, i són líders socials i són líders polítics que no haurien d'estar a la presó, que haurien de sortir, que això és complicat perquè està judicialitzat i és un jutge qui decreta la llibertat. Nosaltres seguim demanant la llibertat d'aquestes persones. El que nosaltres, jo crec que voldríem veure des de Catalunya, i dic nosaltres plural, no? És tothom, diguem-ne, que sigui demòcrata, doncs crec que voldrà veure que, efectivament, en allò que estigui a les seves mans, doncs fa el màxim possible perquè una situació que ara mateix és de crueltat i de política més de la venjança que no pas de la justícia, doncs crec que estaria i seria important veure que fa tot el possible perquè efectivament aquesta situació es reverteixi, com a mínim amb un primer pas, que és fer tot allò que es tingui en les seves mans per l'apropament. I jo crec que això ho esperem veure tots en els propers dies.